Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. L'escriptora figuerenca Sílvia Soler ha guanyat la 33a edició del Premi Ramon Llull 2013 per l'estiu que comença. L'escriptora i periodista Sílvia Soler ha guanyat la 33a edició del Premi Ramon Llull de les Lletres Catalanes, dotat amb 60.000 euros, per l'obra L'estiu que comença. La novel·la de Soler explica la història d'un noi i una noia des d'abans del seu naixement fins que tenen 50 anys, a un destí entrellaçat per l'amistat de les seves mares. La trama comença a la revetlla de Sant Joan, una nit en què Soler creu que és difícil no tenir optimisme, perquè tot el que ens espera són coses agradables. Dues amigues, unides per una tragèdia, coincideixen en el seu embaràs i fantasiegen sobre la relació que tindran els seus fills en el futur. L'obra avança a partir de salts temporals on els protagonistes es van retrobant. Soler ha destacat que ha optat per un títol amb dues paraules esperançadores i positives, estiu i comença. Els personatges, malgrat tot el que els toca viure, tossudament es troben per brindar per l'estiu que comença i és com un desig de bons auguris. A més, per Sant Joan, les dues famílies dels protagonistes fan un brindis que esdevé tradicional i que és, justament, per l'estiu que comença. El jurat, format per Leonello Brandolini, Carles Casajoana, Pere Ginferrer, Gemma Lienes i Emili Rosales, ha destacat que es tracta d'un llibre fresc i bonic, en què no hi passa res, sinó que la vida hi passa entre metàfores, símbols i imatges reflectides pel Mediterrani. L'estiu que comença l'editarà Columna.